Algunes de les al·legacions presentades a l'avantprojecte de llei de l'habitatge asseguren que la cessió obligatòria d'habitatges buits al govern balear és inconstitucional. El govern respon que ha estudiat molt bé els recursos d'inconstitucionalitat a lleis similars a altres comunitats i que la tramitació continuarà endavant. Aquest escrit d'al·legacions a l'avantprojecte de llei de l'habitatge presentat ahir considera que el redactor de la norma incorre en inconstitucionalitats manifestes, en primer lloc perquè envaeix competències atribuïdes en exclusiva a l'Estat i en segon lloc perquè infringeix la normativa bàsica estatal. L'escrit esmenta en concret l'article que obliga els propietaris de més de 10 habitatges a cedir els que estiguin buits durant més de 2 anys al govern per tal de destinar-los a lloguer social. L'expert en dret immobiliari Bernat Feliu recorda que el Tribunal Constitucional ja ha suspès articles molt similars de lleis autonòmiques perquè conculquen el dret constitucional a la propietat privada. Aquells que ho tenien, com els Països Baixos i sobretot Andalusia, s'ha declarat ja inconstitucional. El Tribunal ja s'han definit, per tant ja sabem de què va. I si allà han dit que no és possible i ho han copiat exactament igual, ja ens podem imaginar quin recorregut té això. Jo no m'explic com prenen unes mides jurídiques d'aquest estil quan ja saben que està condemnat en el major fracàs. El conseller de Territori ha declarat que el govern tirarà endavant l'avantprojecte de llei de l'habitatge perquè ha estudiat les lleis autonòmiques existents i els recursos que s'hi han presentat. Sabem que és una llei que genera, evidentment, opinions i controvèrsies que haurem de resoldre. Estudiarem cada una d'elles, donarem resposta i aquelles que, evidentment, s'hagin d'incorporar, ens incorporarem, però això no serà motiu com perquè nosaltres mos aturem, sinó que seguirem fent passes cap endavant. Marc Pons ha afegit que ha demanat al govern central que no presenti una batalla competencial en una problemàtica tan sensible com l'habitatge. El termini per presentar al·legacions a la llei finalitza el 9 de gener.